Pantalles off, vida on, per famílies. Algun cop vau estar enganxat a les pantalles? Família, sou addictes a les pantalles? Segur que sí. Us donarem uns consells del benestar digital. Però què és el benestar digital? El benestar digital és l'equilibri entre les pantalles i la vida. Us donarem uns consells del benestar digital. Quan arribeu a casa, teniu que deixar el telèfon en un lloc que no te molesti. Quan teniu a la família a la vostra casa, jugar a joc de taula. Trucar un amic o amiga per prendre el cafè o berenar. Quan arribeu a casa, no estar en les pantalles més d'una hora. Recordeu!